Mediterráneo. El nostre curs és quart A. El nostre grup són els científics matemàtics. El meu nom és Lluís. El meu nom és Gerardo. El meu nom és Dani. El meu nom és Pablo. Avui us ensenyarem a practicar els estiraments a l'oficina, però quan tens dolor d'esquena. Me fa mal el coll. Vas a fer un estirament. Primer estirament. Segon estirament. Me fa mal el coll. Vaig a fer uns estiraments. Primer estirament. Segon estirament. Me fa mal el coll. Què voy a hacer? Primer estirament. Primer estirament. Segon estirament. Me fa mal el coll. Quatre estiraments. 1, 2, 3. I primer estirament. Segon estirament. De tant en tant és convenient estirar els estàmens de temps treballat. Esperem que s'hagi agradat el nostre programa, el nostre tutorial. Adeu! Adeu! Bon dia, som de l'Escola Mediterrani d'Alacant i el nostre curs és quart C. Som l'equip dels pensadors a dies. El meu nom és Adriana. El meu nom és Helena. El meu nom és Gael. El meu nom és Miguel. El meu nom és Felix. I avui us ensenyarem alguns estiraments per la lumbàlgia. El dolor lumbar, lumbalgia lumbar, és un dolor localitzat en la part baixa de l'esquena, corresponent a la zona lumbar de la columna vertebral. I que afecta alguna part de la zona que estén des de les costelles fins al gluti. És un dels motius principals de consulta als serveis mèdics i que s'estima que aproximadament 80% de les persones ho patiran alguna vegada en sa vida. I ara anem a fer uns estiraments. Aquest exercici hay que fer-ho durant 20 segons. Aquest estirament és recomanable 5 segons en cada cama i cada braç. aquest estirament està recomanat 20 segons. Aquest estirament és bo per no fer-te mal a la zona lumbar. Aquest estirament està recomanat 20 segons aproximadament. I aquest estirament està recomanat 10 segons en cada cama. I per l'últim estirament necessiteu una cadira i està recomanat 15 segons cada cama. I amb aquests estiraments podreu millorar la part baixa de l'esquena. Esperem que us vagi bé. Adeu! Espereu, dale a like y suscribiros al canal. Hola, som de l'Escola Mediterrani d'Alacant, som del curs quart B i som Elena, Victoria i Gonzalo. I jo soc Marc. A continuació, la meva companya Elena va fer 2 estiraments molt importants i tenim que fer-ho abans i després de fer els propers
Té molta tensió. Per fer aquests estiraments que posar el cos cap avant, posar els abdominals forts i girar els braços durant 8 segons. Estareu estirant el dorsal. I ara presteu molta atenció que la meva companya Victòria va fer un estirament. En aquest estirament estirem el dorsal i els tríceps i es fa 2 vegades durant 8 segons. A continuació, la meva amiga Elena va vindre per a fer un altre estirament. Per a fer aquest estirament tens que posar-te cap al front, doblegar una cama i estirar l'altra, agafar-te una mà del petxat. I ara el meu company Gonzalo, presteu molta atenció, que va fer 2 estiraments. Aquest estirament hi ha que fer-ho posant les mans a l'esquena i fer-lo cap endavant. I té que tirar l'esquena un poquet dels abdominals. I el següent és cap arriba i després cap arrere. I té que tirar molt els muscles. I a continuació, el meu company Marc va fer 2 estiraments. Estos estiramientos consisteixen en estirar estos 2 músculos. Ara cap endavant. I este altre estirament que vaig a fer-vos serveix per a l'esquena i per als pectorals. I ara els meus companys van a venir per a ensenyar-vos la conclusió. La conclusió és que tens que escalfar per no tindre que tirar ningú múscul. I és recomanable fer-ho abans i després de fer qualsevol esport. Crec que ja és l'hora d'anar-nos a fer esport. Adéu! Esperem que us hagi agradat! Hola, bon dia. Som les alumnes de quarta del Col·legi Mediterrani. Som el grup dels científics estudiosos. El meu nom és Elias, Izan, Faisal, Miguel Ángel, i avui us anem a ensenyar els estiraments de cervicàlia. Izan ara va fer els estiraments. Primer estirament. Segon estirament. Tercer estirament. Quart estirament. Miguel Ángel va fer aquests estiraments. Primer estirament. Segon estirament. Tercer estirament. Quart estirament. Conclusió. Hem de fer tots aquests estiraments per no tindre problemes futurs a causa de dolor al coll. Adéu! Som de l'Escola Mediterrani d'Alacant i el nostre curs és quart C. Som el grup del Total Pro. I el meu nom és Iker, el meu nom és Carlos, el meu nom és Diego, El meu nom és Lucy. Avui us ensenyarem alguns estiraments per la ciàtica.
Què és la ciàtica? La ciàtica és un dolor que se produeix a baix de l'esquena I que també molesten les cames. Ara us ensenyarem el primer estirament per la ciàtica i se fa així. «25 segons cada cama». I el segon estirament se fa així. 25 segons cada costat. Este és el tercer estirament per la ciàtica. Per quart i últim estirament per la ciàtica hem d'agarrar una cadira. Nos posaré 15 segons per un costat i 15 per l'altre. I esperen que us hagi agradat este tutorial i que us ayude a millorar la ciàtica. Adeu! Bon dia, soc Clàudia del Col·legi Mediterrània, curs quart B de Alacant. Som els naturàlics i estos són els meus companys, Aitor, Daniel y Hernán. Vamos a explicar unos estiramientos. en primera part, Hernán està fent mal perquè està baixant molt i té l'esquena corpada. I Dani, que està baixant lo suficient i té l'esquena recta. No pareu atenció en Hernán, que l'està fent mal perquè té els peus separats i les rodilles molt juntes, i en Dani, que l'està fent bé perquè té els peus mirant endavant i les rodilles separades. Observeu com Aitor està fent l'estirament. Malament perquè té la cama doblegada i els braços davall del cap. I en Hernán, que està fent-ho bé perquè està subjectant amb el braç esquerre la cama dreta, que està amunt de la cama esquerra. Vigileu un Aitor que té el peu doblegat endavant i el tronc un poc doblegat. I mireu a Dani, que està fent-lo fantàstic, perquè té el tronc recte i les mans lligatant el peu dret. Vigileu a Aitor, que té els peus el peu doblegat i el genoll apoyat en el sol. I no obstant, el Dani l'està fent bé perquè té el tronc recte i l'esquena en 90 graus. Per què és important els estiraments? Per a tenir una bona salut en els cames. Espero que us hagi agradat la nostra presentació sobre els estiraments. Adéu!